Soc Lluís Colet, recordant del discurs més llarg del món, 124 hores non-stop, sobre el tema els catalans en discursos i poesia, des de l'any 2009. Soc favorable a l'independència per als germans de la Catalunya Sud i jo desitjo un futur nostre aquí, a la Catalunya Nord, el de la llibertat, el retorn a les fonts principals, com totes les nacions d'Europa. Visca Catalunya lliure, visca la via catalana.